I l'Elsa ha oblidat per un dia dels maldecaps esportius i el Martínez Valero ha viscut una festa amb més de 2.000 xiquetes i xiquets de 20 col·legis de la ciutat han presenciat l'entrenament de l'equip. Ha sigut una sessió molt divertida en què els escolars no han parat d'animar el conjunt franja verd. El descens és lesionats, el pròxim partit contra l'Atlètic de Madrid, tot ha quedat aparcat amb la presència dels xiquets i les xiquetes que han gaudit d'un dia d'entrenament a l'estadi. Els 20 col·legis de la ciutat han anat arribant amb un alumnat que no ha parat d'animar a la plantilla franja verda. Per alguns és la seva primera vegada al Martínez Valero. Nunca había venido aquí y me había hecho súper ilusión porque yo me quiero sacar la ONU. M'ha impressionat i és gran, és gran. No han faltat els balons que han llançat els jugadors, salutacions con les de Badia i la firma d'autògrafs. Muy divertido verlos sin tanta gente alrededor chillando de otros equipos. Me pareix impressionant, els jugadors, tot. Una activitat escolar que els ha agradat molt. Les dona igual que estiguin en primera, en segona, les dona igual la categoria, perquè estan molt il·lusionats. Els escolars mantenen l'esperança que l'Elx no tarde en tornar a primera. No, una pena, pero el año que viene volvemos. La afición no se pierde y hasta el final. De tota la plantilla, els que més agraden són Boyer, Badia i un altre molt admirat. Peremilla, me encanta. La pròxima temporada volen que repetisca la jornada d'escoles franja verd. En segona, a falta de 3 jornades, la lluita per l'ascens està molt viva. El Llevant